Benvinguts a una nova edició de Pressupost Zero, des de 1998 i per molts anys més. O això esperem. Què tal? Bona nit, benvinguts a l'edició 797, 797 de Pressupost Zero, 22è programa de la temporada, aquí a Ràdio Cornellà. Són les 10 de la nit i 3 minuts 50 segons d'aquest 23 de març del 2023, 23 del 3 del 2023, eh? Això, la redundància. 23. Gala Vila Matamala, què tal? Molt bona nit. Molt bé, bona nit. A tope? Estàs a tope? Veig a tope. New look, eh? Encafeinat, sí. New look, eh? Us agrada molt parisí, perquè trobava Sí? falta la vila de París. Ui. És veritat. I he dit, va, doncs em poso una mica com... Un look francès, eh? Molt bé, et queda molt bé, Gràcies. Toni Jiménez, tu també et queda molt bé el teu look Duomo italiano, italiano. Sempre, un tío serio, oscuro, como yo. Claro. Avui hem vingut tots molt corporatius. Sí, tots molt... Poc alegres en el nostre outfit. Els catalans som així, eh? Una mica trista, gent que no nos caracterizamos por nuestra simpatía. Hauríem d'aprofitar perquè ja estem a la primavera. Sí. I hauríem de posar aquí més color. Pues no, todos de negro. I qui va de negre també, el control tècnic, el Marc Fort. Què tal, Marc, com estàs? Bones, molt bé. També, molt alegre et veig, eh? Sí, jo sempre. Bé, saludem també naturalment a la gent que ens segueix en directe a través del 104.6 de la FM, també pel web de la nostra emissora, on podeu seguir el programa per streaming, descarregar el podcast, també els canals de Twitch, YouTube, ja ho sabem, no? Twitch en directe, que ens estan veient, hola, què tal? I també enllaunats a YouTube, això demà passat, esto com va enlatao, no? Normalment demà, a l'endemà del programa, perquè demà. Marc Fort és molt ràpid i està ahí sempre al migdia, més o menys, el teniu. Aquí el tècnic mana. Sí, per tant, nosaltres ens... És el que corta la pana. Llavors, demà hi ha edició cap de setmana del Pressupost Zero. Potser sí. I bé, tenim un equipazo avui, ja ho sabeu, el Toni, la Gala, el Marc aquí presencials. Tenim a punt de jubilar-nos, pràcticament, el Toni i jo. Què vol dir això? Em deixareu aquí sola, a mi? D'aquí uns anys. encara no. Però cada any va més ràpid, que l'altre dia ens vam veure les cares, ho dèiem fora de micro abans amb la Gala, quan veníem amb el metro, ens vam veure les cares amb els companys i companyes de la facultat, i encara estem prou bé per lo que podia haver sido. Por lo que havia, no? Molt pitjor, ja està. Molt pitjor. Però bé, també tenim a Allende los Mares, la Natàlia Ortiz, que està por ahí. Ja veurem on és. Però... de corresponsal. No entenc la part aquesta de Pressupost Zero i de corresponsal a les Pitiuses. Això ja... És tot un misteri, perquè també us vau permetre un corresponsal a París. Correcte. És tot molt misteriós. Todo va ens ho diu la Nathalie Ramé. Sí, mira, la Nathalie, que també està per Allende los Mares, però metropolitanos en aquest sentit, i demà es lleva molt d'hora, ja us ho dic, per això està enllaunada també. Com el Guardiola, no? A les 4 i pico de la matinada. Per tant, entrarà avui enllaunada, que està dormint. Però bé, el nostre pressupost és zero. Si la gent surt, és perquè igual M. Rajoy està detrás. És per amor a l'arte. Mai se sap. Anem amb el sumari. Vinga, vamos ahí. ¿Cuál es el menú de esta noche? Porque nadie me puede prohibir ladrar. Doncs sí, des de l'estudi de Ràdio Cornellà començarem amb xarxes socials, que pràcticament les tenim totes a tocar. El món influencer avui li hem donat una mica de festa, que ens faci un retrat. Sí, al món influencer li hem donat festa, però jo, si voleu, us parlo d'alguna problemàtica de les xarxes. També estic al dia. També. El món influencer té festa, un joc de festa. Clar, aquí s'ajunta... Clar, ja tot va lligat. Tenim de tot. Festa, xarxes socials, influencers, sèries de televisió, cinema, ciència... Concurs, amb el Marc Fort. Sí. Ciència, divulgació
científica, temes molt importants, perquè avui el tema va d'animalons. Animalons, però no cap animal, animals molt monos. Molt monos i que tienen les hores comptades. No, sí o no? Bueno, ja ho veurem. Ja ho veurem, perquè queda molt temps. sempre hi ha esperança en aquest món. Sobretot en el de la ciència. Correcte, sempre. Busquem el trending topic. Vinga, som-hi. El trending topic, la última hora de las redes sociales. Ja tu sabes, a Gala tens a tope influencers, a xarxes socials, trending topic, última hora. Què està passant pel món? Hi ha alguna cosa interessant que estigui passant a aquesta hora? Jo estic mirant el mòbil, però... Avui no hi ha partits. A veure, aquesta hora en concret no, però sí que les últimes setmanes hi ha hagut molta polèmica, que no n'hem parlat cap dia. Què dius? I jo crec que la Natàlia també estaria d'acord amb mi, que no hem parlat de la Selena Gomez i la Hailey Bieber. Què dius? Sabeu qui són? Sí, Selena Gomez, home. Selena Gomez és aquella que canta No eres tu, no eres tu, no eres tu, soy yo. No. És la que canta Taki Taki Rumba. És la mateixa, no? No la que canta... Ah, sí, és la mateixa. Clar, diu que no. Ai, ara m'havia agafat un cor. Em sembla que el Marc igual canvia el concurs musical per un altre tema. Ai, aquests ensurts no me'ls facis. Sí, doncs bé, bàsicament que aquestes dues s'han estat tirant bif per TikTok. Què dius? La Hailey Bieber és la dona del Justin Bieber, que el Justin Bieber és l'ex de la Selena Gomez. És veritat. I hi ha hagut molt bif, o sigui... Mal rotllete. Molt mal rotllo. I a més la gent ja està entrant dintre d'unes, com es diu, conspiracions, que ja va més enllà, que, bueno, són coses que són rumors, però que té una narrativa tan argumentada que dius, no m'ho crec perquè és un rumor, però és una bona narrativa, La pregunta és, quan sortirà una cançó? Això... Perquè ara és la moda. Quan hi ha un pique, cançó. Es veu que... És aquesta? Sí, és aquesta, sí. No, és una altra. Això és la Sirenita, o què? No, aquesta és l'última que va treure la Selena, crec. Això és Selena Gomez i Camilo... Sexto. Camilo, 900. És una de les últimes que va treure ara fa poc la Selena. Jo he buscat Selena. No, però Selena està bé. Però crec que està treballant en un nou àlbum. Això és perquè la Bieber pensa que encara donde hubo siempre queda. Donde hubo retuvo. I jo crec que va per... Clar, la tia ha visto ojitos, no? Sí, bueno, no, perquè, a veure, al final quan acabes amb una persona, si no hi ha bif, no hi ha bif. No hi ha bif, però clar, llavors l'altre... No calia, Selena, no calia. No calia Hailey. Hailey també. Bueno, és que es tiren bif, no? És que aquí és... Clar. El que la gent està interpretant és que la Hailey és una mean girl, vale. que és una noia d'aquestes males daixonses, que tampoc la conec, vull dir, ningú la coneix, però hi ha aquesta narrativa, diguem-ne. Clar, i l'altra pobreta... En lloc de culpar el marit, que segur que és el que l'està liant. Segur que és ella que l'està liant. Segur que està allà jugant a dues bandes. Justin, que va suspendre el concert a Barcelona fa unes setmanes, es veu que no està a tope, pobre. I què faran? Trauran una cançó en plan Selenamente? Selenamente. M'agrada aquesta, m'agrada. Jo és que em vaig quedar amb aquella no eres tu, soy yo. Échame la culpa, no? Es deia? Échame la culpa. Ja està. Molt bé, que bé que ho he fet, és bona. Doncs bé, ara estigueu atents a les xarxes també perquè farem un retuit des del pressupost zero, que es veu que m'ha enviat això un amic d'aquí de Cornellà, el Didac, i la Mireia ens han enviat aquí un tuit que es veu que hay unas ratas que corren. Què dius? Sí, una mica però no de dos patas, com diu la cançó. Es veu que, mira, plaga de rates en un barri de Cornellà. Es veu que han fet un tuit ara, mira, farem un retuit. Es veu que, bueno, a vegades les rates surten en tots els pueblos i ciutats d'Espanya. Quin fàstic. I mira, això va passar a Barcelona fa uns mesos, però bueno, és normal. Quan hi ha clavegueres, això des de l'època dels romans. I amb això vols fer un retuit? Viva les rates, upa! Bueno, pues entreu aquí. Un tema alegre on... És que és guai, Per cert, hi ha cobertura, igual quan tinguis cobertura ho podràs fer. Bueno, avui el tema va d'arrossegadors, no? Perquè la divulgació científica potser va d'arrossegadors, també. Bueno, ja ho veurem. Ja ho veurem. Però avui, el dia, sobretot, és molt important, perquè si recordeu la setmana passada, avui és una data que és 23 de març. I fa una setmana vam dir, bueno, no nosaltres, sinó un tiktoker, va dir... És veritat! Correcte, què passava?
encara estem a temps, atenció, perquè no llegan lo extraterrestre. Desde que te vi yo supe que venías de otra parte. Eres tan distinto, eres tan extraterrestre. Això de quina època és? Això és boníssim, és Coque Maya. Coque Maya. Coque Maya, aquell que cantava No puedo estar sin ti. Los Ronaldos. Ja sé, sí. Los Ronaldos, de No quiero dormir. No, sí, la cançó. Amb aquest No puede dormir. Amb aquest accent de Y por las noches haremos lo de siempre. 1988. La setmana passada estàvem parlant d'això dels extraterrestres, que poder avui farien el programa els extraterrestres, Correcte, no? i és que el tiktoker Eno Alaric, us en recordeu que tenia un nom raro? Eno, Sí, com sí, Brian sí, Eno, sí. però Alaric, s'ha convertit en tota una celebritat a internet des de fa uns dies, una setmana, 10 dies, gràcies a que el seu compte, que és Radiant Time Traveler, on assegurava que era un viatger de l'espai i del temps, procedent de l'any 2671, feia constants premonicions sobre esdeveniments que encara no havien passat. I per què? Doncs entre les seves últimes prediccions destacava una que, segons el tiktoker, anava a tenir lloc avui mateix, el dijous 23 de març. Va bé. Perquè ell deia que una raça alienígena descendrà a la Terra i s'apoderarà de la raça humana. Hola, Mare vamos meva, a venir. quina por. Vamos a venir en nombre de... Se viene. Però és que Júpiter. encara no ha acabat el dia, eh? Vull No, dir, per això. A lo millor a mig programa entren aquí els aliens i... Clar, hem de veure els usos horaris que Argentina, més o menys, no? És la que marca el final de... sí. Por ahí estarem. Del dia. Hem entrat Los al Ángeles. TikTok d'aquest Eno Sí, i a veure què posava, una mica d'investigació, vamos a ver. y diu que una especie alienígena muy hostil, Bien. xungus, vaya, Xungus. i emprenyats. O sigui, del rotllo... Ja venen emprenyats. Del rotllo- Venen que els hi hem tocat els... Ja no. Del rollo te desintegro. Viene a vaya. recuperar la Tierra. Es que era suya. Y no ganaremos. Otro alienígena, cuyo mundo fue destruido por los hostiles, salvará a algunos de nosotros. Bien. Es una especie de Superman. És com... Que És nos que- protege de los suyos. És que no hem de generalitzar. No. Vull dir, ho hem après al llarg de la història, això que no hem de generalitzar. No, Y correcte. ojito al dato, como diría aquel, el 23 de marzo de 2023, o sea, hoy, unas 8.000 personas serán llevadas a otro planeta habitable. I no mira ningú. Aquí caben... Hi ha espai per 8.000. Al parc esportiu de Llobregat hi caben, més o menys, 8.000 molt apretados, sí, Molt no? apretats, no? Sí, no? Bé, jo espero que si s'han d'emportar algú no s'emportin la Heili i la Selena, perquè encara es mataran entre elles i acabaran amb I el la raça platillo humana. volante acaba destruïdo, Sí, clar, no. no pot ser, no pot ser. Bé, el cas és que aquestes delirants prediccions que en el seu moment van donar la volta al món i es van fer virals, doncs bé, avui arriba aquest moment que ha espantat a milers de persones arreu del món i que molts esperaven expectants per veure què passaria. De moment no ha passat una merda, s'ha de dir No ha clarament. passat nada. Clarament s'ha de dir que no ha passat res, res d'extraterrestre, almenys. De moment el metro anava una mica xungo. Jo aquí ja sospitava. Bueno, jo al metro poder n'he vist algun, però poder era d'aquí. Sí, sí. Bueno, he entrado yo, imagínate. Però, terrible. Terrible, però el cas és que tenim alguna dada més, creo, Gala, por Sí, ahí. bàsicament, a més, en un altre vídeo que dona continuïtat a aquest tema, assegura que les 8.000 persones que seran portades Sí. a un altre planeta per salvar la humanitat seran seleccionades d'aquí molt poc i explica que qui poden ajudar a que els altres segueixin vius. Ah, o sigui, yo elijo al mar, por ejemplo, porque soy coleguita. I aquí ja som dos dels 8.000. O sigui que si tu ets un escollit, podràs escollir gent perquè sobrevisqui Clar, que em també. caigui bé. Però això ha passat des de sempre, també, no? L'enxufe. I clar, és el nepotismo, l'enxufe... Nepo baby. Vaya, és que clar, això, quins valors? Hashtag valors. Ja comencem una nova societat amb el peu. Clar. Què passa que... La vieja política. Què passa? Que amb aquest relat tan increïble, ràpidament hi ha hagut molta conya i la gent pues, ha començat a fer pues, allò, molts acudits i Clar. tal, i reaccions d'usuaris que s'han ofert com a candidats per ser una de les 8.000 persones que siguin portades a un altre lloc. Igual estan molt cansats de la vida que tenen aquí i diuen, total, no tinc res a perdre, Sí, total. me'n vaig allà, igual la cosa funciona Bueno. millor. O poder ho han fet com qui es bateja per si un cas, no? De dir, bueno, jo aplico i... Sí, per si, clar. Por si acaso... Sí.
tot i que, bueno no sé, l'infern mola més, no? Fa més calor. L'únic alien que teníem fins ara molt a prop era Messi, i ja no està ni aquí. No. O sigui, terrible. Bueno, veurem. Podem oferir. Mira, el programa va fins les 11. Si volen els extraterrestres, que vinguin abans de les 11, perquè després de les 11 no fem programa. Fins les 23:59 d'avui, no? A veure, si venen una mica més tard hauríem de trucar a la directora, la Mireia Navarro, demanar permís per continuar en antena en directe, i, bueno, es podria fer, però... Jo ja l'estic trucant, No... Tu tranquil, que no és per posar-me en medalles, però estant jo aquí podem seguir. O sigui, tu manes. Si venen jo tinc aquí uns avisos, que ja directament els poso, els tallem a emissió i ja està. I lleguen los extraterrestres. Qué bien. Doncs mira... m'agradaria continuar tota la nit en directe aquí, salvant el món. A més, si tenen una bona antena, podem fer programa. Sí. Sí, a més podríem fer retransmissió en directe de la invasión de los extraterrestres. Bueno, Ràdio Cornellà ja va fer la Guerra dels Mons, de fa uns anys, la van fer molt ben feta, molt ben interpretada. Sí, i un mes després teníem un percalazo que ha durat 3 anys. Què dius? Ah, sí? Això vol dir que ho veu fer molt bé. Això no ho sabia. Perquè li veu tocar el d'això algú. Que va venir Orson Welles, es va queixar. No, va venir un tal coronavirus. Hombre. Ostres, doncs sí que la veu liar fort, Bueno, sí, però bueno. Bueno, va ser un accident. Ja se veia. Tenim enigmes, també, mira, enigmes de otro mundo. Enigmes de altres mons. Per què poso la veu tan rara? És igual, vinga, anem als enigmes. Got a secret, can you keep it? Swear this one you save. Better lock it in your pocket, taking this one to the grave. Els enigmes de Nathalie Ramé. Yes, two can keep a secret if one of us is dead. De seguida anem a veure quin és l'enigma d'aquesta nit, però tenim comentaris al Twitch. Gala, jo vull saber si el mític nickname Perete Pich jo crec que... ha dit alguna cosa o no? No ha dit res, el Perete Pich. Fa dies que està una mica fantasmagòric, perquè no es deixa veure. Vale. Però sí que tenim a l'Oslo, que ens saluda amb 2 mans. Oslo, grande Oslo. Aplaudiment. Grande. I res, us convidem a seguir comentant i a seguir-nos seguint en directe per Twitch, també. Qualsevol comentari, ja sabeu que serà llegit aquí, Twitter, Twitch en directe. Anem a l'enigma, tenim enigma. Avui han llaunat, Nathalie Romeu a aquesta hora està dormint, per tant, perquè va molt d'hora, a les 4 del matí. Això t'ha dit. Sí, bueno, tenemos geolocalizador. És un enigma. És un enigma. Ubisun, que deien aquells. Nathalie, quan vulguis enllaunada, endavant. Hola peseteros, el enigma de hoy es el siguiente. Estoy rodeado de pelos y estoy en el medio. Tengo una abertura que puedes ver que se abre y se cierra. ¿Qué soy? A ver. Bueno, ya. La meva ment està escalfant. Perturbado. Estoy rodeado de pelos y estoy en el medio. Tengo una abertura que puedes ver que se abre y se cierra. ¿Qué soy? Els narius. Ai, no lo sé. En fi, teniu, naturalment, a través del Twitch, la gent pot participar, a través de Twitter, i ara és moment d'esbrinar un altre enigma. A veure, on és Natàlia Ortiz? Ara ho sabrem. Anem al món dels influencers i allà en aquest món la busquem. Explota, explota, me explota. Explota, explota mi corazón. Explota, explota, me explota. Explota, explota mi corazón. 0303456. Una sección fantástica e influencer de Natalia Ortiz. Para todos ustedes, amigos, amigas de Radio Cornellà, en Pressupost Zero. Ballo, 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 non mi innamoro. Ballo, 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 sono prigioniera. Ballo, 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 capolavoro. Di cosa c'è, cosa c'è, cosa c'è. Pues nada, hoy os abandono un poquito en el programa. No es porque esté mala, estoy en Ibiza, desconectando un poquito. Así que nada, espero que vaya súper bien el programa, que seguro que lo lleváis a cabo. Y nada, esto va por vosotros. Andrea. Estava amb l'Andrea. Sí. Qué escándalo aquí. Un chin-chin. Fiesta en Ibiza.
genial, que era genial. un suc de poma. Això era un Bloody Mary? No, Té pinta, un no? suc de poma. Con un poquito de, com es diu allò de... Empastanaga. Angostura, Angostura. Que fort, però que escàndalo, però aquí tenim calés. Has vist? Enviem a la gent a copsar la nit de fer reportatges. Ja han obert a Eivissa, a la discoteca, no? A la temporada. Bueno, sí, perquè la Natàlia ha arribat, segur que han obert totes. Pot ser, clar, perquè... Deu ser aviat, no? Ni idea. Tenim el Dani Manau allà a Eivissa, però mira, podríem haver fet un crossover d'antics companys del pressupost zero. No, has de canviar, és un mashup. Un què? Mashup. Mashup. Sí. És veritat. Bueno, molt bé. És una mena d'aquest look que porta la Natàlia, comentaven abans, que és... Sí, estos comentarios viejuno que ens agrada. Però recordem a la gent de la Beautiful People de Marbella, que hi havia un senyor que era molt famós en aquella època, que portava aquest tipus d'outfit amb el mocador al cap i tal, que és l'Espartaco Santoni. Espartaco Santoni, que va estar casat anteriorment amb la baronessa Thyssen, i que portava aquests looks de pirata. Sí, amb una bandolera, no, aquí? Sí. Españolo pirata de, bueno, vivo bien, paso de todo, però malauradament... Una mena de Briatore més d'aquí. Ens va deixar molt d'hora, pobre home. Claro, però ja ho deia aquell de Blade Runner, la bombilla que brilla el doble dura la mitad de tiempo. Nosotros sí que brillamos el doble, No, es que me da posar polvos. Aquí al Twitch se nos ve como un... El tema es la iluminació. Sí, claro, y que estamos calvos. La iluminació no. Però aquí, mira, la setmana vinent... Yo también estoy calva hoy. No, la setmana vinent em porto mocador Espartaco Santoni, t'ho juro. Sí o no? Portarem 3 mocadors. Jo seguro. Jo, mira... Escolta, si ho dieu, ho fem, que no sigui que jo l'única que arribi... Amb homenatge a un mite d'Espartaco Santoni i, naturalment, a la Natàlia Ortiz, i acompanya també el nostre oient, seguidora l'Andrea, que estan gaudint de la nit. Molt bé, arriba el moment de parlar de ciència, en aquest cas de... Ens posem serios, no? Sí, la cosa és sèria, La divulgació científica és important. Y hay bichitos hoy que lo están pasando mal. I la Gala Vila els vol salvar. Per tant, som-hi, anem a la ciència. Parlem del medi i la tecnologia a ciència des de zero. Yo, VIP. Let's kick it. Amb Gala Vila Matamala. All right, stop. Collaborate and listen. Listen, Listen. Mucho bicho hay por ahí Mucho que quiere... bicho suelto. Sí, que necessita una ajuda. Oi, Gala? Ho dèiem abans, fora de micro, t'he vist angoixada perquè venies amb la necessitat de divulgar científicament una lluita aferrissada d'una espècie terràquea. Sí, estava amb el mono jo ja, perquè clar, un cop a la setmana a mi m'agafa el mono, ja quan és el dimecres a la tarda estic vale. sofà de casa meva. Vale. Pensava que mono era... Clar, jo ara, com estava parlant d'animals, diu el mono, ¿qué mono? Me cago en el mono, vamos a por el mono. mono a casa. Vamos a darle 4 leches al mono, home. Bueno, doncs, avui us vinc a parlar de les llúdrigues o llúdries, un animal que destaca per al seu carisma, perquè tothom, no sé per què, les adora. Sí? Us vinc a explicar unes quantes curiositats sobre aquesta espècie i a més també us informaré d'una de les darreres notícies del regne animal relacionada amb aquests mustèlids. Mustèlid, m'agrada. Mira. Baru. Doncs bé, primer començo amb les curiositats, perquè sí. Porque puedo, i punto. I no me da miedo. Doncs bàsicament us explicaré que hi ha 3 tipus de llúdria marina, hi ha 3 subespècies que viuen a l'oceà Pacífic. Molt bé. Un és l'asiàtica, que està sobretot a la costa de Japó. L'altra és la llúdriga del nord, que viu a Alaska i una part de Canadà. És que jo vaig sentir la llúdriga de fons. Ai, que sembla una llúdriga. Sí. I l'última és la de Califòrnia, que és amb la que ens centrarem avui i de la que n'hi ha menys espècies, que n'hi ha 3.000. Aquesta viu a la costa de Califòrnia, com bé s'intueix, i també una petita part de Mèxic. Això entra a l'examen final? Sí, aneu apuntant perquè després el test estarà relacionat, el quiz. Molt bé. Llúdrigues californianes. És broma. Vinga. Doncs res, primera curiositat. Les llúdrigues, quan busquen aliment, solen capbussar-se, no?, i trobar-lo en menys de 2 minuts. O sigui que són grans caçadores. Molt ràpid. Més ràpid que en el súper. A veure, 2 minuts, tampoc és molt, 2 minuts. Depèn per què. A veure. Aquí cadascú... 2 minuts per menjar?
Home, per trobar una peça, no? Per trobar una... Sí, per menjar, sí. Bueno, no sé, jo veig aquell que feia el Félix Rodríguez de la Fuente, que anava l'abejaruco, aquell animal que volava, i es fotia allà, res, era ipso facto, Un sucamulla. Bueno, dos, no sé. Bueno, doncs tot i això poden estar a dintre l'aigua gairebé fins a 8 minuts. Déu-n'hi-do. O sigui que té lita el que poden aguantar. I mira que són petitetes. Sí. A més, aquests animals són molt intel·ligents, ja que utilitzen eines per menjar. A vegades es posen allò, una pedreta aquí a la panxeta, i doncs comencen a trencar les cloïsses i aquest tipus d'aliments perquè s'ho poden menjar millor. Home, això és ja un bon gourmand. Això és gourmet, o sigui, estrella total, Michelin. I què mengen? Què mengen, a part de mol·luscs? Doncs mengen crancs, eriçons marins, musclos, peixets i altres invertebrats com pops. Ei, això és... És que a veure... Això sembla quan... Van a la marisqueria, Més que una llúdriga, sembla Joan Laporta sortint del Botafumeiro, el tio. Què tal? Sí, doncs un dels problemes, el que passa és que mengen massa. Bueno, en relació amb el seu cos, perquè poden arribar una llúdria normal que pesa uns 30 quilos, menja 7 quilos al dia de marisc. I com ho crema, això? Però què fa? No, perquè clar, o sigui... Vull dir, tela marinera, penseu que les llúdries per nedar, doncs, per flotar, sempre s'estan movent una mica i per mantenir la temperatura del cos. I per això no tenen gairebé grassa al seu cos. Igual no arriba a l'operació biquini, perquè, no sé... No, era com el Michael Phelps, el nedador aquell, supermedallista olímpico, que menjava molt, perquè estava tot el dia nedant, es fotia un esmorzar, 8 ous fregits, 3 hamburgueses, clar. És que si no pares, vull dir, al final t'acabes amb els ossos. Si ets una llúdriga, imagina't. Doncs la directora del Sea Otter Savvy, Jenna Bental, explica que aquest fet que aquest animal salvatge sigui tan mono suposa un perill per ells. Perquè és moníssim. És bonic una llúdriga. Doncs perquè es veu, s'entusiasma molt la gent i s'apropa massa a aquests animals per tirar-s'hi fotos i tal, i bueno, és un drama tot plegat perquè d'això, no? Doncs bé, quan aquestes espècies són rescatades per problemes de salut o temes d'aquests... Típic de les llúdrigues que... Sí. Vull dir, que tenen problemes de salut com la gent normal. Van al CAP a veure el metge. Otter's life matter, Doncs una de les tècniques que fan servir els científics quan rescaten les llúdrigues és no mostrar-se davant d'elles en el seu cos d'humà, diguem-ne, i s'han de disfressar. Què dius? S'han de disfressar per no suposar un perill per les llúdries, perquè llavors si tu cuides una llúdria i li dones de menjar, aquesta doncs interpretarà que la figura humana és una figura de confort i d'alimentació. Però depèn de la disfressa, igual fas més por. Però ara us explico com es disfressen. És un tratge tot així negre amb pantalles i clar, que és una mica similar a la del Darth Vader. Hola. Yo soy tu padre. M'he fet caca ara. Doncs sí, clar, com que hi ha molta caça furtiva d'aquest animal, sobretot a Alaska, que està permès per la gent nativa d'allà, doncs és millor que no sàpiguen que els humans els Que els humans són dolents, bàsicament, no? Exacte, que no han d'interpretar com que l'humà és una espècie bona. Que al final, clar, que la llúdriga al final quasi és com un gat, no? Que li dona jalar, el gat ve, no? Sí, total. Pobretes. A més, són molt sociables, les llúdrigues. Una de les diferències que tenen les llúdrigues marines amb les de riu, perquè, per exemple, com deia l'Amatori quan veníem cap aquí al programa, al Llobregat hi ha unes quantes llúdrigues que s'estan menjant els ànecs, per cert, save the ànecs. També? Però, a veure, què volem? Llúdrigues o ànecs? Tot no pot ser. Volem tot. Ho volem tot, vale? Volem tot. Bueno, doncs haurem de fer aquí una cimera. Clar, senyora llúdriga, senyor ànec. O Selena o senyora de Beaver. Hem d'escollir. No le tires bif a l'ànec, llúdriga. Doncs una de les curiositats que es diferencia les llúdrigues de riu i les llúdrigues marítimes, que n'hi ha moltes, però una de les curiositats és que les marítimes, les de mar, floten i les de riu no. I les de riu sí que han d'estar en constant nedant, perquè si no floten, i les que estan al mar sí que floten perquè tenen una capa d'aire dintre del pelatge
El pelatge que no vas a dir. No, és que m'he imaginat com dins del cabell, com un... Saps aquells plàstics que tenen bombolles, que fan plop, plop, Sí, no? Allà ficats. Sí. Doncs... Donen ganes d'apretar una llúdriga. Veus, és que és un perill, això, Perdó, veus és un perill per les llúdrigues. És que són tan maques. Doncs això, i que tenen com aquest aire atrapat en el pèl i per això floten més, no? I és un pelatge que se l'han de cuidar molt i sempre les veuràs, no?, llapant-se, pentinant-se, no?, perquè són com gats. han de nedar. Es cuiden molt. Sí. I doncs, bàsicament això, i aquest animal sempre està a l'aigua, la llúdriga marina, en constant moviment, i la de riu passa 1/3 de la seva vida a l'aigua, o sigui que els 2 altres terços està a terra. Vull dir que aquí està la diferència, i no poden parar de nedar perquè si no... Correcte. Que al Llobregat les vam veure a la llera sortint. A on? Al Llobregat. Ah, sí? Sí, de nit, s'han recuperat. Sí, al final del Llobregat sí. Hi ha unes llúdriguetes. Sí. Doncs mira, per les que estiguin les dones més empoderades, que sàpiguen que les llúdrigues són mares solteres. Perquè són les mares que es cuiden de les cries i han d'estar molt atentes amb les seves cries per no deixar-les sola, perquè són molt vulnerables. Clar, per caçar i tot això, les mares han d'escurçar el temps d'immersió en l'aigua per buscar aliment, perquè animals com àligues o altres depredadors es poden menjar les cries. Déu-n'hi-do. Sí. És peligroso. Peligroso, Déu-n'hi-do. Què més? Què més tenim? M'estàs deixant anonadado, és que al final són les típiques preguntes que després et presentes a, jo què sé, et presentes a Atrapa un Millón i et diuen la llúdriga de Marina. Sí, perquè... Què té sota el pelaje? En una festa a Eivissa igual aquest tipus de conversa no surt. No, està bé. No, clar, per això el traiem aquí. Està bé, I doncs, a més, les llúdrigues marines dormen a la superfície del mar flotant, la típica imatge de 2 llúdries donant-se de la mà, perquè el problema que tenen és que com que dormen flotant, acabarien totes esparcides. I moltes dormen agafadetes de la mà així, o si no, també a la costa de Califòrnia el que fan és que s'agafen, s'entortolliguen com amb les algues per fer com aquest ús d'ancle i així que no se les emporti la corrent. Està molt bé, no? És com una cadena de llúdrigues, com la via catalana. La via catalana per la costa. Però per atendre'ns, no? La via lludricana. Sí. Per fer el símil, que no s'enfadi ningú, No, però normalment s'agrupen com, he llegit que es diu com balses, que són més, no és tant una cadena així, sinó que es queden totes més juntetes. Que fort. Doncs bé, ara passarem a la notícia d'actualitat de les llúdrigues, ara que estem una mica més informat de què és aquest animal, quines són les seves capacitats, etc. Sí. És que una nova variant de toxoplasma. Ostres, com els gats, veus? Toxoplasma, sí, està també molt amb els gats, mata ràpidament els mamífers marins i podria arribar a ser un perill pels humans, segons la revista Science. Ostres. Altra plaga. I a més és un paràsit, no?, doncs que es pot encomanar als gats i llavors a partir d'aquí passar als humans. Sí, per això diuen que les dones embarassades no han de netejar la caca dels gats. Ah, sí? Correcte. Perquè, home, si ho fan amb mascareta i tot això, no hi ha tant perill, però, clar, es veu que les heces, les caques dels gats... Poden haver-hi paràsits. Si ells estan malalts de toxoplasmosi i l'amo o company del gat doncs no ho sap, pot ser que això vagi a parar per inhalació al cos humà i en el cas de les dones embarassades sí que és un perill. No, i tant, doncs és el que acabes de dir, perquè... Si van tapades no passa res, Com hem dit abans, les llúdrigues se les poden menjar les aus i llavors les aus quan es moren queden a terra, llavors algun gat podria menjar-se l'au i d'aquí passa als humans. I els pangolins no anem bé, I una nova pandèmia. I som-hi tots. Bé, no és un virus, és un paràsit. Però bé, té els seus inconvenients també. Tot va començar quan la patòloga veterinària Melissa Miller, que se'm donen molt malament els noms, va examinar una llúdriga marina morta per causes inusuals a la platja de San Simeón, que està entre San Francisco i Los Angeles. Una llúdriga de Califòrnia, de les d'abans. Californiana, sí. Després de fer anàlisis va descobrir que aquesta llúdriga era portadora del paràsit que es diu Toxoplasma gondii, un paràsit que crea la toxoplasmosis, com hem dit. I des d'aleshores, moltes llúdrigues han anat apareixent mortes amb els mateixos indicis forenses i el paràsit a la costa de Califòrnia. The Last of Us, Sí. Anem cap allà. El problema és que aquesta és una nova variant, saps? I és molt més mortífera
però, o sigui, és molt més ràpida i mortífera, saps? Vale. Però potser no es transmet tant, perquè com que et mors abans, no la pots transmetre. Bueno, és un avantatge. Sí. Per això, normalment, els virus i els paràsits i tot, el que volen no és matar l'hoste, sinó el que volen és mantenir-lo viu i que es pugui esparcir molt, perquè no poden viure sense un hoste. És veritat, clar. O sigui, que duri al màxim. Exacte. Clar, per un virus que mori un humà... Ell també es morirà. Clar. Perquè no pot viure per ell sol. Rotllo... Normalment els virus, quan evolucionen, disminueix la mortalitat del virus i augmenta la transmissió. Per això el coronavirus, o sigui, al final es transmetia molt, però la gent no li passava res, entre cometes. La variant Omicron, és veritat, que vam tenir la sort que va sortir, que va tenir una gran transmissió, baixa mortalitat... Doncs això és l'evolució. Molt bé, eh? Veus com s'aprèn aquí a la secció de la gala? Sí. Molt bé, molt bé. Doncs aquesta espècie, la llúdriga, ja s'espessa de per si, amb moltes dificultats, com la caça o la depredació, així que aquesta epidèmia era l'últim ja que li faltava. Pobra llúdriga. Abans aquest animal estava a totes les costes del Pacífic, però arrel de la seva caça furtiva doncs, va anar desapareixent i doncs, anava més a la baixa, i el que preocupa més als científics és el perill que suposa tot això per l'ecosistema marí. Per què? Perquè les llúdrigues s'alimenten d'eriçons de mar. I de què s'alimenten els eriçons de mar? D'algues. Llavors, què passa? Si es moren les llúdrigues, la població d'eriçons de mar pujarà molt. I aquests es menjaran totes les algues, però hi ha moltes altres espècies que també s'alimenten d'algues i això podria provocar com una variació molt heavy a l'ecosistema. Hem de cuidar les llúdrigues. Sí, les llúdrigues... Save the llúdrigues, Save the llúdrigues. I clar, i es fan abrics amb les llúdrigues? Sí, clar, aquesta és una de les coses més preciades, sobretot perquè es cacen. Vull dir, sobretot els nadius, diguem-ne, com es diuen, els indis d'Alaska, no? Els nadius d'Alaska. Aquests sí que tenen permès caçar llúdrigues, la gent, diguem-ne, la resta de la població no pot, però aquests sí que poden per un tema de tradició que han respectat els Estats Units. I que sacrificaran uns quants exemplars només. Sí, però sí que és veritat que poden fer-ho per fer accessoris tradicionals a les pells o per al consum propi. Clar, perquè a més és una pell que va molt bé perquè ha de ser... Vull dir... Sí, no, de fet és que... No t'entra l'aigua, no plou i és... Una altra dada curiosa és que el pelatge de la llúdriga és el més dens de tot l'àmbit animal. Crec que tenia 140.000 pèls per centímetre quadrat. Ostres, com el meu gat, quasi, però que fort, eh? No, per això que és el més dens i és el que té més pèl, és el més pelut. Ara no diguis pelut com un os, t'he dit pelut com una llúdriga. Pelut com una llúdriga, m'agrada. Doncs doncs ara els gats... com el misto, com el meu gat, els caçaven també perquè tenen un pelatge molt atapeït. Sí. Doncs mira, per tancar la secció, com que després del concurs el periodista Toni Jiménez en Peligro ens farà la secció de cinema, faig un petit donapàs dient que la llúdriga és l'animal preferit de la J.K. Rowling, que és l'escriptora de Harry Potter, dels llibres, i és el patronus també de la Hermione Granger. Que és... és la noia, la Hermione. Clar. Expecto Patronum! Molt bé, no? Molt bé. Aquesta... És l'expecto patronum de l'Hermione. I et donaré una dada inútil, però que anirà molt bé també. A veure. El zoo de Barranquilla, la mascota, no sé si ara, però fa uns anys, durant molts anys va ser una llúdriga. I que era una gran atracció per fer això. No, és que molt ràpida. Té una forma de nedar molt intel·ligent també. I la gent era a la gràcia i saludava. A més, les llúdrigues marines tenen la cua com plana i els hi va molt bé per nedar d'aquesta forma. Molt bé. Doncs ens has il·luminat molt sobre les llúdrigues, divulgació científica a tope. T'has guanyat la propera setmana a anar a Eivissa. De fet, paga Natàlia Ortiz. El tema és que des d'ara jo crec que una llúdriga hauria de ser la mascota del programa. Sí, oi? Jo trobo que és un bon animal, Hem de buscar. I a més, com el Llobregat ha recuperat llúdrigues, tindrem una llúdriga de riu. Mira per on. Una llúdriga de riu. Veus? La nova mascota del programa. Gràcies, Gala. Doncs continuem, no? Estem a tope. Anem tots a participar al concurs, però abans una mica de publi, no? Tenim o no? No sé si tenemos publi. Pensava que decías que había publi, ¿no? En tenim, però hi havia preparat algun curs. No, lo que usted quiera. ¿Qué quiera? Pues al concurso, ya, hombre. Clar que sí.
El concurs de pressupost zero amb Marc Fort. Molt bé, concurs. Tenim... hi ha un líder, que sóc jo, no? Ets el líder? Sí, soc líder. Soc líder, estic a tope i ho continuaré sent. Soc com Mourinho. Marc, és que no anem bé amb aquests temes, No som gaire gens i, I aprofites que no hi és la Natàlia per ampliar... La Natàlia, sí, està a tope, però bueno, avui vull donar un cop sobre la mà, sobre la taula. Dona un cop sobre la mà. Vull reformar el meu liderat, Marc. Serà possible? Bueno, ho veurem. A veure... Ui, espera, m'he canviat de pàgina. Cuidado, ¿qué ha pasado? Bueno, no me monte pollos, con el ordenador. No, que tots els papers aquests, massa papers. Tinc massa papers jo aquí, a veure. Avui en dia hi ha tablets. A veure, Marc. Jo soc de PDA, del paper d'apuntar. Ah, vale. A veure, al concurs tindrem una cronologia de compositors clàssics. Sí. Bàsicament n'apareixeran 6. Sí. I haureu de triar cada vegada quin és el més antic. Ai. Vale? Quin és el més antic? El més viejuno. Ja no comencem bé. Bueno, a veure... Per cert que han trobat que Beethoven, de la família Beethoven, dels que queden, no hi ha ningú que sigui Beethoven de veritat, Van fer una pel·li, no? Que amb l'ADN allà es veu que tuvieron... No havia una pel·li de Beethoven? Que era un perraco, Beethoven. Sí, van fer una pel·li fa molts anys d'un Beethoven amb gos, però bueno... Ah, sí, és veritat. Sí. L'havia vist de petita. Que fort. Per cert, Natàlia Ortiz ens envia salutacions, diu que estava espantada perquè ha vist un missatge al WhatsApp abans que el metro estava aturat i com no hem posat res més, Natàlia Ortiz fins pràcticament 3:15, pensava que estàvem al metro encara tancats. No passa nada, Natàlia, estamos a tope. Tu continua la festa i ja està. Festa a tope. Volem saber musicalment qui és el líder. Jo. De moment, la classificació ja és la que heu dit. David, tu tens 11 punts, Gala 10, Natàlia 8, Toni 5, amb oportunitat de pujar al podi. Sí, molt bé. Després tenim Clàudia Vila 5 també, Oslo Oslo 4 i Natàlia 4. Hi ha alguns més, però han participat només una vegada. Està això disputat. Tenim l'Oslo al xat, per tant, pot fer puntuació. Oslo, pots participar. Exacte, Oslo pots participar i t'apuntem. I tant. Està obert a tothom, aquest concurs. No? I tant. Bueno, pues proceda, que estamos aquí expectantes. Vale, a veure, ja la petita d'això, cronologia de compositors. Haureu de dir això, qui va viure primer, vale? Sortiran 6 compositors, ara haurem d'anar triant el més antic, sempre el més antic. Els que quedin, hi haurà un punt per encert. L'última no valdrà, vale? Els compositors seran, no m'he passat massa, Antonio Vivaldi, Clara Schumann, Claudio Monteverdi, Beethoven, Ravel o Mozart. Qui és el més antic, Sí. Qui comença? No, ara començareu. Ara tot, o sigui, el compositor més antic que he dit, quin és? Vivaldi. A veure, us he posat foto, per tant, ja és una pistilla. Vale. Jo diré la Clara Schumann. Ah, no, espera, que és una foto. Sí, és una foto, això, clar. Va, a veure. Jo diria... Toni ha dit Vivaldi, David? Sí, jo sempre Itàlia. Monteverdi, vale. I Gala? Pues va, Monteverdi també. És una pintura. S'ha copiat. Sí, jo me copio, Me copiado. Va bene, sono grande. Monteverdi és nascut concretament al 1567. És que m'he guiat per la pintura, M'he guiat per la pintura. Sí. Clar, això la gent de Twitch, sobretot. El següent més antic. El següent més antic. Qui és, va? Comencem pel Toni, també, va. Doncs jo continuo amb el Vivaldi. Jo també faré Vivaldi. Italia Forever. Jo també Vivaldi, sí. Uno di noi. S'ha copiat. Twitch diu alguna cosa? S'ha copiat. No diu res. El Twitch no diu res. Doncs, efectivament, era Vivaldi. Jo vaig a fer l'aposta per Vivaldi i heu anat al darrere. És d'un segle més tard. És que la tofa, la perruca blanca, Va, el següent, de Schumann, Beethoven, Ravel o Mozart. Qui és el... Beethoven. El més antic. Mozart. Jo també diré Mozart. Mozart? Beethoven. Qui és Mozart. He de dir que aquí, bueno, una miqueta... És Mozart o Mozart? Mozart, de mozzarella. Sí, més era austríac, no italià, però bueno. Ell és l'inventor de la mozzarella. Ai, mi madre!
Mozart. Era Mozart, sí, que més o menys... La mozzarella. El següent. Beethoven. Bueno, vale, aquí ja esperem els 13 segons, però sí. Què us sembla aquest quadre? Tenim a Beethoven escrivint, però d'una manera una mica creepy, la seva cara. Bueno, era especialillo, el nano. Sí, el coneixies o què? Sí, era del Beethoven de Premià. De la discoteca. El següent, qui és la... La Clara Schumann. Jo també, la Clara Schumann. Clara Schumann. La foto és la que es veu més antiga, no ho sé. Pot enganyar, però pel vestit jo crec que ella és més antiga. Clara Schumann més antiga que Ravel. Sí, perquè Ravel porta un tratge bastant modern. Sí, era... Bueno, vale. Sí. Si ho dieu els tres, pues serà que sí. Ai, mi madre. Heu encertat molt bé. Vamos! I ara, Maurice. Maurice Ravel. Jo voto Vivaldi ara, Pues no voto. Era bastant... La cosa complicada era entre Beethoven i Mozart, que són bastant contemporanis, però els altres eren bastant fàcils, oi? A que sí? Ens hem guiat, ens has donat una pista molt gran per les imatges, clar. La imatge, la cosa hagués estat més complicada. Gràcies, Marc. Sort n'hi ha hagut de les imatges. Bueno, jo només dic que... Uno es buena gente. Hay un colze a colze entre un servidor i Gala Vila. Heu fet 4 punts cadascú, per tant, David 11, Gala 14, Toni... Jo n'he fet 5, els he encertat tots. Has encertat tots? Sí. La Gala els encertat. S'ha copiat el primer, Bueno, algú m'havia de copiar. Sí. Jo també, Empat a 15, aquí, Molt bé. Que jo he encertat tot, xaval. No, tu no has encertat tot. David? Com que no? Com que no? No, tu has cagat la segona o la tercera. Sí. Que no? Bueno, demà farem el review i ho mirarem. Després ho mirem. El segon era... Quin era? El segon era Vivaldi. I he dit Vivaldi, per la tofa. He dit Vivaldi. M'estan robant. Estàs dient que aquí hi ha un cas de El segon sí he dit clar que sí per la tofa, perquè era del rotllo Lluís XVI. El David està dient que hi ha un cas de no hay moviola, no hay vídeo per atrás. Després farem el bar i ho confirmarem. Després ho mirem. Vaya robo, m'han robat. Ja veuràs. Fuera, mocadors blancs, com abans els toros, Fuera. A veure si em treus algun que no tingui mocs, David. No té moc, és que era del... Espera, jo tinc aquí, jo sí. Espera, que voy. No, era sense mocs. No, després fem el bar i ho mirem, però jo crec que no, Que l'he encertat. Estem empatats, tu i jo. Jo tinc apuntat 4 a David, 4 a Toni. Però que ja he encertat tot, tira el bar. Bueno, després el bar, aquí el bar dura 24 hores. Exacte. Tira les línies per veure si hi ha fora de M'han joc. tangat que no veas. Però bueno, mentre... Tot i la indignació que sento per aquest robatori arbitral del qual segurament es beneficiaria si no hi hagués una interposició d'una querella Gala Vila Matabala, aniríem ara mateix a... Ho deia la mateixa Gala, no? Hi ha un periodista que està en perill perquè sempre busca els thrillers policíacs i la cosa aquesta. Ens il·lumina des de la petita i gran pantalla el Toni Jiménez. Las mejores recomendaciones de series y películas. Las aventuras de Toni Jiménez, un periodista en un mundo lleno de peligros. Continuarà la polèmica del bar? Segurament sí, però el Toni ens fa recomanacions perquè hay plomo aquí, hay plomo, que se está repartiendo plomo i qui millor que un gran matador. Com és? Keanu Reeves. Amador i matador. David Matador. Abans de parlar de Matador, hem de dir que, ja que tenim a Natàlia Eivissa, que es confirma que l'opening Disco Ibiza és aquest de setmana del 28-29 d'abril. Encara sou a temps de... O sigui que ara estan tancades. Estan tancades. Fermé. Diria, interdit no sé per què ha anat allà. Bueno, anem a les pelis. Molt bé. Tenemos estrenos, esta semana tenemos John Wick 4, la 4. Bien, ens agrada. Ya portan 3 y pues aquí está 4. Y es esta franquicia de acción en la que Keanu Reeves, ese señor que no envejece, se quedó ahí. Es veritat, La momia. Se quedó ahí, tío. Está ahí igual que en Speed. Vamos, es que no se ha movido. I hi ha un tio per TikTok que és igual que ell. És un doble. Ah, sí? Sí. Però n'hi ha molts, de dobles a TikTok. Jo n'he vist molts d'actors. Sí. Para el que no lo sepa, da vida a Keanu Reeves a un asesino retirado que vuelve a la acción, impulsado por una gran búsqueda de venganza.
lo típico en estos casos. Sí, vaya, una peli de acción, ¿no? Lo normal es tener ganas de matar. Y entonces tiene que luchar contra asesinos muy sanguinarios que le persiguen durante toda la película y al final, pues bueno, como siempre sale con vida porque si no, no habría más saga. O sea, ya podemos... Es que, claro, si saben cómo se pone, ¿por qué le invitan? Si se cargan a Keanu, no habría John Wick 5, ni 3, ni 2. És que seria gravíssim. Però bueno, és la pel·li que tenim d'acció, la més important d'aquesta setmana. Tenim El Hotel de los Líos, una comèdia d'aquí. Actors, aviso, perquè la gent diu anem a veure qui surt. Ja aviso als actors perquè la gent es faci una mena de composició. José Mota, Pepe Villuela i Paz Padilla. Bueno, bien. No seran Goyas ni Oscars. Bueno, a mi el Pepe Villuela i José Mota m'agrada. Bueno. Sí, Pepe Villuela és un grande també. Bueno, va una mica... Bueno, ja amb aquests actors i el títol, El Hotel de los Líos, pues una mica de comèdia así disparatada. Té el seu rollo. Sí, donde, bueno, resulta que los protagonistas compran un hotel que se cae a pedazos y con la ayuda de unos niños y una profesora, pues tienen que hacer frente al malo malísimo, que es un mafioso. Com les pel·lícules del grup Parchís, als anys 80. Sí, más o menos. Un nivelazo. Que galant. No. Sí, jo estava allà mirant. David Bella, o sigui, el seu rang allò era entre Star Wars i pel·lícules de Parchís. Clar. Jo és que no sé què són les pel·lis del Parchís. Parchís era un grup que aquells que cantaven Parchís, xís, xís... De nens petits, de 8 anys o 10. Comando G. Comando G. Bueno, no. Després ho mires. I després tenim una altra pel·li d'acció que es diu 65, i que, bueno, també és un... Bueno, en aquest cas, el protagonista és un addicte a les drogues que és una... Bueno, té molts problemes i es veu involucrat en un succés una mica xungo i, bueno, l'única persona que surt viva d'aquest accident és una nena de 9 anys que parla d'un idioma diferent al seu, llavors aquí hi ha molta... Todo bien. 65. He vist el tràiler. Pensava que anaves a fer la rima. No. He vist el tràiler. 65. Era el més probable. No. O sigui, tenia molts números. Per una vez que mate un perro. Però té bona pinta, Per cert, que abans parlaves de John Wick. No sé si ho vam dir la setmana passada, potser sí, però serà un mazazo perquè va morir el de l'hotel on van tots els matadores aquests de John Wick, doncs va morir el que feia de porter, no? De porter, de recepcionista, que era l'actor Lance Reddick, que sortia a The Wire, també la famosa sèrie, i també a totes aquestes precedents de John Wick. Un tio alt que havia sortit també a Fringe. Sí. Un crac, i sense ell John Wick, bueno, no, però John Wick 4 ja estava clar, ell surt, sí que surt, clar, perquè ha mort fa poc, clar, ja estava feta. Correcte. Doncs molt bé, Aquí les recomanacions d'aquesta setmana i, bueno, la propera setmana ja deixarem recomanacions per Setmana Santa perquè la gent pugui veure. Clar, que vagin al cine i plataformes, que es gastin els calés la gent, home, que hem d'aixecar el país. Home, sí. Què, fem unes quantes dades? Dades per... secció coixí, Dades, no ens falten padrins, dades increïbles. Increïbles, però certes. Som-hi. Busquem dades increïbles i alhora reals. Una volta al món amb pressupost zero. Dades d'aquestes que són bandejables, però que ens agraden. El 18 d'abril de 1930, la BBC no va emetre ni una sola notícia. Us agrada la música de Breaking News, BBC, Now, Toni? Anar a una discoteca amb aquesta música ha de ser lo más, O sigui... Mira, jo ballo com Joan Gaspar. I depèn a l'hora que entris, perquè no és el mateix entre la 1 matinada que a les 5 de la matinada i escoltar aquest tipus de música. Clar, no, posen això a les 5 i ja... Clar. La penya va passadíssima. Festa per periodistes, no? Ja. Sí. Breaking News! Mentre us imagineu a Eivissa, tots dos, que teniu enveja de la Natàlia, hem de dir que a BBC, només començar aquest informatiu nocturn, doncs van dir que el locutor que no tenien res a contar, no havia aquest tipus de notícia, i van decidir posar un concert de piano durant 15 minuts. Molt bé, si no tens notícies, doncs què millor que un piano, no? Perquè t'has d'inventar res. Y también, una altra dada, la película Solo en Casa se estrenó en una época más cercana a la llegada del hombre a la luna que de la actualidad. ¡Mamá! ¡Papá! ¡Nos hemos dormido! ¿A dónde vais? ¿A dónde vais?
Solo en casa es bastante vieja, aunque no para... vieja! Però com va sortir, a veure? No. ¿Cómo que vieja? Bé, aunque no para la escala del tiempo de Tony David, exacta. Se estrenó en 1990, 21 años después del primer aterrizaje en la Luna de 1969. Han pasado 33 años desde el estreno. Sí, és que la dada més xunga és que Macaulay Culkin té la mateixa edat que Natalie Gamé. És muy fuerte esto. Però Natalie ha millorat que no Macaulay. No, que Macaulay ja cantaven els Ladilla Russa. Macaulay Culkin, Macaulay Culkin, Macaulay. A més, aquest està amb l'actriu que, bueno, la gent de la meva generació coneix perquè feia Saki Coditos a Bordo, de Disney Channel. Ah, com es diu? La que hi ha la London Tipton. És veritat. Mira. Molt bé, mira el Macaulay. Què? Resolució de l'enigma. Vamos ahí, venga, vamos a ver cuál es la resolució de l'enigma. Tenim la resposta enllaunada també de la Natalie. Vamos a ver. La respuesta del enigma de hoy, ya sabéis cuál era, ¿no? Estoy rodeado de pelos y estoy en el medio. Tengo una abertura que puedes ver que se abre y se cierra. ¿Qué soy? Pues evidentemente un ojo mal pensados, que seguro que todos habíais pensado mal. No. Nos oímos. Vale, Nati, no, home, no, nunca. Mai de la vida. No. La veritat és que ningú pot pensar malament d'un text que diu estoy rodeado de pelos y estoy en el medio, tengo una abertura que puedes ver, que se abre y se cierra. No. És com aquell que cantava tengo una cosita que se sube y se baja. No. Però quina cançó és aquesta? Jo m'he perdut. En aquesta zona de YouTube encara no he entrat. David, hi ha Spotify, o sigui que correcte. pots... Hazme una playlist. Doncs mira, d'aquí 5 segons, sintonia de sortida i nos vamos ya. Venga, sintonia de sortida. 1 minut per a les 11 de la nit. Menys d'un minut per arribar al final del programa. Gràcies al control tècnic, mestre inspirador de cables, Marc Forpí, a la seva padawan avui enllaunada, a la realització Natalie Gamé, a la resta de l'equip, també a la redacció, a la producció, el Toni Jiménez, un mateix el David Amador, la Natalia Ortiz, David, tenim una dada cada setmana, canvi d'hora. Ja està, dada. Ai, sí, canvi d'hora. Tornem la setmana vinent, dijous, 30 de març. Mateixa hora. Mateixa hora, això sí, a les 10 de la nit, aquí al Pressupost Zero de Ràdio Cornellà. Recordeu de seguir els nostres canals de Twitch i YouTube de Pressupost Zero i el nostre compte a Twitter. Fins llavors, sigueu feliços. Molt bona nit, adeu.